Hola tios, avui estem en un nou vídeo de Minecraft, que estem en un món que es diu Subs, que podeu entrar quan vulgueu, utilitzant la semilla monjo en majúscula. A que sí o no? Sí. Bueno, avui el que intentarem fer, ja hem creat la casa fora de càmera, i doncs tenim un cavall i el volem aparellar amb una cavalla, euga. O cavall, jo què sé. No passa res, no és igual. Tindran un fill igual. Anem a buscar cavalls? Si tu ves buscant, jo també volem. Portes corda? Si porto... Sí. Vale, jo també. Espero que s'uneixi molta gent a aquest servei. Un cavall! Dios! Tinc. Ui, Arnau, tens menjar? Que tinc un... Trigo. No, menjar. Sí, sí que tinc. És molt lleig el cavall, però... M'és igual. Sortirà Sortirà un fill diferent, suposo. Espera, Oriol, espera. Espera, Oriol, tanca. Que vinc a buscar l'altre. Vinc a buscar l'altre. Vale, els hi dono... Jo li dono al marró. Quin marró li dones tu? Jo em taques. Vale, 3, 2, 1 i ja. Ja. Ara? Els agraden les pastanagues, Arnau. Que tenen un fill, No. Oh, cuidado, Cuidado. Se viene. No, tio, s'haurien de separar més. No. Matem a un, l'entaques. Espera, Oriol, espera. Com s'aconsegueixen... Fills. No. Pastanagues. Jo què sé. Dios, el soroll que ha fet. Vale. Arnau, menjar. Una ovella marró! Menjar, sisplau, Arnau. No menjar. Tinc un munt de menjar. Ja té. N'hauria de menjar que tinc. El vaig a ficar al foc. No, però no tens menjar normal, no? O què? Menjar normal, ara que el fico al foc. Cuinat no el tens? No. Hi ha 3, Fort. Ah, sí, té. Gràcies. I el cavall? Vale, sí. Què farem aquí dalt, Oriol? Ni idea. Encara hem de pensar moltes coses i no cal que les pensem nosaltres, sinó vosaltres, amics subscriptors. Si creieu que podem fer alguna guai, ens ho dieu pels comentaris, com per exemple una mina aquí. Una mina secreta. Mola, Amiguitos meus. Uau, t'ha marxat un ratpenat. Molt fort. Què fem, doncs, o no? En aquest vídeo. Volíem fer això dels Oh, cavalls. Oriol, estic amb un cavall. Volíem fer això dels cavalls, però... Una tonteria, no sabíem què els agradava. I doncs mira. No he aconseguit cavall. Oriol! Un ratpenat i un polló. Ens el deixem una miqueta a la mina perquè faci ous. No, tio, no sé. Sí, Oriol. Que tingui ous fa que tregui fills i que tinguem menjar nosaltres. El deixem en espai lliure.
És com espai lliure per ell. Vale, ja. Espera. Concentració màxima. Ah. Adéu, amic pollet. Vale. És de nit, no? Això de nit? Sí. Crec, sí. Ui, No! m'acabo. Marxa d'aquí. Vale. Monjo, que ell no s'atreia al davant, tio. Monjo. Que li he tancat els morros. Encara hi ha... Són... Jo els vaig matant. Mata'ls, que així tens una experiència. Mata! Cuidado per darrere! Monjo. He agafat carn podrida. Jo sí, dos. Carn podrida. Tio, Ah, entra la la caca. pollastre. Agafa'l! No, el mato. Que si tindrem... Oriol no! Que tinc una altra rienda per agafar l'altra. L'altra crec que no se'ns escaparà. Espera. Dios! Agafa. Ah! Preparat terra a la mà. Bueno, ho poso. Tira el més baix que puguis. Vale, deixa'ls aquí. No l'he deixat. No, cago. No! Agafa la nova estalla. No! És que costa molt amb dos. I si deixem una casa? I sí, matem un. I ja està. El meu, vale? Ja està. Vale, no deixem que és el vent. Sí. Ja està més temps aquí. Està més costa. Ha estat una nit aquí. Que bo, tio. Monjo. Vale. I bueno. El cavall ja no es mou d'aquí, Aquest és el vídeo d'avui. Espero que us subscriviu, li doneu a like i clar, li doneu a la campaneta. I si teniu algun comentari per la nostra sèrie, encantats de llegir-lo i intentar-ho o millorar el vídeo. Bueno. Adeu! Vale. Adéu, cracs!